Passen 2 minuts de 2:15 del vespre. Bé, hi ha feines que fa molt poc temps que existeixen i que amb internet i també amb l'eclosió de les xarxes socials s'han convertit en la gran aposta de moltes empreses. Un dels exemples més clars és la dels community managers, una paraula anglesa que podríem traduir al català com a gestor de comunitats, tot i que és l'anglicisme el que s'ha imposat finalment en aquest cas. Albert Vico, molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. Community manager, oi? Sí. Tu et fas dir community manager. Sí, community manager, social media manager. Doncs social media manager d'Operació Triunfo, també de l'Ajuntament de Tiana. Sí. Això és per vocació o és per necessitat, aquesta combinació d'aquests dos extrems a l'hora de gestionar xarxes? És una mica fruit de les circumstàncies, que et passes de no tenir feina a tenir-ne molta, i com és un món el nostre, ja ho sabeu, que és molt inestable, doncs al final no deixes de tocar totes les tecles, estàs una mica amb les dues mans, una a cada teclat, i la cosa va creixent i tu no acabes de deixar res. De seguida et pregunto, que ens interessa molt saber si mai no t'has equivocat de compte, perquè això és un risc, però deixa'm saludar també ara el Nilton Navarro, que ell és Social Media Manager d'Infojobs. Molt bona tarda, Nilton. Hola, buenas tardes. La gent està començant a trobar feina a través de les xarxes socials? Sí, de hecho las redes sociales es una gran herramienta profesional que puedes demostrar todo lo que eres, lo capaz de hacer y sobre todo tus conocimientos, habilidades, y es muy importante aprovecharlas y darle like a tu sentido común, porque si no te puede salir una mala jugada. T'ha quedat molt bé això, eh? T'ha quedat molt bé això de darle like a tu sentido común. Sí, sí, sobre todo es muy importante porque hay personas que a lo mejor al estar en unas redes sociales puedes decir, bueno, voy a enviar un tweet, se me hace fácil, pero en realidad ese tweet, tanto a nivel profesional como a nivel de marca, te puede repercutir de negativo o positivo. También es muy importante que si las utilizas responsablemente y de manera profesional, vas a tener muy buen engagement y sobre todo conectar muchísimo con tu comunidad. L'humor és un recurs important, fins i tot en casos com el teu, a la xarxa? Sí, de hecho, el humor es un recurso buenísimo para conectar con tu audiencia, para conectar también con toda tu comunidad y sobre todo para mejorar esa comunicación y humanizar la marca, que eso también es muy importante. En Infojobs lo que hacemos es utilizar el recurso del humor y es muy clave, y en el perfil de Twitter, que es lo que utilizamos muchísimo, con clave de humor, es utilizar pues temas de tendencia, y siempre vamos ligados al ámbito profesional, al ámbito laboral, para ponerle ese toque de humor, y siempre va ligado con el tema de Infojobs, con el mercado laboral, que és molt important. Albert, en el teu cas, clar, els tons són dos tons molt diferents, òbviament el de l'Ajuntament és un to institucional, i a OT, com és aquest to? Com ho gestiones? És important assenyalar-ho perquè és veritat que a cadascuna de les xarxes on tu estàs has d'adequar un to. És el que tenim un llibre d'estil, com a tots els mitjans de comunicació. I és veritat que a un ajuntament tens un to molt més institucional i en canvi a un programa com Operació Triunfo saps que estàs parlant amb gent que és molt més jove, que parla diferent, que utilitzen unes altres expressions i que utilitza, per exemple, un tema molt important que són els emojis. Llavors nosaltres a vegades estem en casos com jo mateix, que tinc una mica de bipolaritat, que al matí estic parlant amb veïns i amb gent gran que està queixant-se de coses o que està comentant coses, i a la tarda estic parlant amb gent de 12, 13, 14 anys. Quina meravella, aquest canvi de registre. Sí, realment sí, quan no t'equivoques és meravellós. T'has equivocat alguna vegada? Alguna vegada m'ha passat. Ai, ens ho pots explicar? Sí, per entendre's, si m'equivoco en una direcció, és a dir, si jo publico en un moment donat a una de les xarxes que porto, que no és Operació Triunfo, una cosa d'Operació Triunfo no té molta transcendència, però si faig una publicació sobre un ajuntament d'un poble petit de 8.000 habitants en català a Operació Triunfo, que té gairebé 2 milions de seguidors, doncs sí que m'ha passat alguna vegada. Què has fet? Ho has esborrat ràpid? Ho hem esborrat ràpid i algú se n'ha adonat molt ràpid i també ens ha avisat. Res és molt important, són petites tempestes amb gots d'aigua. Clar, abans que Operació Triunfo, les xarxes socials servien d'extensió al programa, no? És a dir, el programa s'acabava i les xarxes socials encara es podia votar, en fi. Sí, al darrere d'Operació Triunfo hi ha tota una estratègia de xarxes socials que, diguéssim que el programa en si, la gala, que hi havia el dia de gala, era la punta de l'iceberg, no? Tota la resta, tot el gruix de contingut era el canal 24 hores, el nostre canal de YouTube, les xarxes socials, Facebook, Instagram, Twitter. Vull dir que al final, sí, la televisió era una petita finestreta que culminava tot el que
tot el que ens passava a xarxes socials. Han estat molt importants a Operació Triunfo i continuen estant perquè OT continua viu. Hi va haver un dia que hi va haver un espectador que va avisar a través d'un tuit que la Maia s'havia deixat endollada la planxa a la dutxa. No sé si també té aquesta funció a les xarxes socials. Això és un dels plantejaments, que és el que et comentava al principi, de la importància de l'estratègia social. Aquí el veiem. Sí, és la importància de l'escolta activa que ens hem plantejat des d'un principi. Nosaltres, però tant a Operació Triunfo com a un ajuntament, com a qualsevol altra empresa, és molt important escoltar a la teva comunitat. A vegades per fer-li cas i millorar, i a vegades perquè t'ajudin, per exemple, a evitar un incendi, com va ser aquest cas. Ens hem trobat d'altres coses, també hem trobat arracades perdudes o ulleres perdudes dintre de l'acadèmia gràcies a un espectador que ho havia vist. Ah, sí? Sí, que ens ho ha comentat a les xarxes socials. El tema és que hem d'escoltar a la nostra audiència, en general, com a empresa, perquè t'ajudarà a fer una comunicació molt més directa i molt millor. Vosaltres, Nilton, també escolteu la vostra audiència a través de les xarxes? Sí, sobre todo la audiencia el vostre públic, diguéssim. Sí, sobre todo la escucha activa, como comenta Albert, es clave para la estrategia digital y en cuestión de las redes sociales te ayuda porque puedes saber si vas bien con la estrategia, a lo mejor tienes que cambiarla, o también te ayuda a crear una nueva forma de crear ese nicho de comunicación. O sea, realmente tu comunidad, todas las personas que están detrás de ti y están confiando también en la marca, pues te ayuda muchísimo a generar esta escucha activa para conectar con ellos y ofrecerles el contenido de valor que les interesa. I Nilton, Albert, heu dit l'escolta activa és molt important, respondre també és important, perquè se sentin partíceps també d'aquest tant. Clar, part d'escoltar-los és respondre'ls, evidentment. És a dir, sabem que a les xarxes socials hi ha uns col·lectius que es poden anomenar haters, trolls, i hi ha gent que està avorrida i que al darrere d'una pantalla se sent molt còmode i molt valent per fer mal a la gent gratuïtament. Però tu has de saber destriar, igual que ho faries amb un mitjà de comunicació, perquè no deixen de ser-ho les xarxes un mitjà de comunicació, destriar el que t'arriba i veure què és important i què es mereix ser respost. Si algú t'està insultant, doncs potser no cal respondre'l. És la mateixa política que apliqueu, Nilton, vosaltres també? Sí, aquí es importante también identificar si realmente una persona es un troll o a lo mejor es una persona cabreada, que también es muy diferente. Suposo que en tots dos casos en trobeu d'aquests. Exactamente. Y por ejemplo, en el caso de InfoJob nosotros lo vemos porque por el contexto del mercado laboral hay personas que están frustradas, están molestas, están buscando esa oportunidad y claro, desde InfoJob tenemos que poner esa empatía, esa escucha activa, ese ánimo que es lo que nosotros transmitimos desde las redes sociales de InfoJobs para acompanyar-los i sobretot para que encuentren esa oportunitat que necessiten. Albert, ara estic recordant un altre tuit en el cas d'OT en què es veien Amaya i Aitana a l'edició del 2007 recuperada fa uns dies en un assaig bastant boig, recuperada fa uns dies arran de... Sí, cantant com hardcore, no? Sí. Bé, suposo que aquest tipus de tuit tenen totes les característiques per esdevenir virals. La veritat és que el nostre contingut a Operació Triunfo és fàcil que es faci viral, perquè agrada a molta gent i agrada a molta gent de la que hi ha a les xarxes. És a dir, ja no és que tinguem un contingut molt bo, sinó que tenim un contingut molt bo per la gent que és a les xarxes. I els agrada comentar-ho als que són fans del programa i també als que no ho són. Per tant, ens fem virals molt ràpidament. En aquest sentit, les nostres xarxes són superpotents i això ens obliga a anar amb molt de compte. No només perquè sabem que tenim molta audiència, que ens està escoltant molta gent, que ens està veient i que ens està llegint molta gent, sinó que perquè estem a un mitjà, com és Televisió Espanyola, que és un mitjà públic. Per tant, tenim una funció també pedagògica que és molt important a l'hora d'escriure els tuits, em refereixo amb l'ortografia correcta, per exemple, o a l'hora de transmetre segons quins missatges, tallar accions que siguin, no sé, que incitin a l'odi, per exemple, d'un concursant, i sempre, que és una mica el tarannà d'Operació Triunfo, en aquest cas concret, que és allò, un programa blanc on el que es premia és gent que creix professionalment, que millora professionalment, que treballant aconsegueix coses i posar el focus en les coses positives. Tu deus repassar 50.000 vegades, no? Perquè quin pànic pitjar Twitter i que allà hi hagi una falta o faltin paraules, o no? Ho repassem 1.000 vegades, però també és veritat, i amb això crec que el Nilton és un mestre, a xarxes socials has d'aprofitar el que en diem nosaltres l'onada.
quan passa alguna cosa, l'has d'aprofitar al moment, perquè si tu ets el primer, el que pega primer pega doble. Llavors nosaltres, quan passa alguna cosa, és veritat que hem d'anar molt ràpid, hem de ser molt ràpids i molt, no sé com dir-ho, no? Analitzar molt bé el que diem, però hem d'intentar que no ho hagin de validar 15 persones, perquè si no perdem l'efectivitat. Sobre el tema de què parlàvem abans de la viralitat, deixa'm que recuperem en vídeo, en aquest moment de l'assaig, aquest tuit d'Amaya i Aitana, cantant Àlex i Cristina. Para que tú me puedas acariciar. ¡Ay, Aitana! ¡Vamos a escapar a tu lado! ¿Quieres ir tras de mí, pobrecito de mí? No me puedes atrapar. Això és carn de xarxes socials. Sí. Jo t'he de dir que quan ho veig em fa certa nostàlgia, perquè, clar, són persones que jo les he vist que quan no eren ningú, que ningú els coneixia, i, per exemple, en el cas de l'Aitana mateix, jo li he fet el seu compte d'Instagram, l'he creat jo, amb el meu correu personal. Llavors, he vist com un compte d'Instagram que li he fet jo a una concursant d'un programa de 2017, ara mateix té 2,5 milions de seguidors. No sé si us en recordeu. Clar, aquesta és una altra, els perfils després dels concursants. Clar, jo no sé si recordeu que Operació Triunfo, quan va començar el 2001, va ser el boom, el gran boom, quan Rosa David Bisbal, quan s'eliminava un concursant, el premi que rebien d'una marca de cotxes era un cotxe. O sigui, tu t'eliminaven i et regalaven un cotxe. I en canvi nosaltres, a Operació Triunfo, cada vegada que eliminen un concursant, els hi regalem un pendrive. És molt trist. Però en aquell pendrive hi ha els comptes o les contrasenyes dels seus comptes a xarxes socials. Perquè fins llavors els porteu vosaltres. Els portem nosaltres, els gestionem nosaltres. I clar, això t'asseguro que val infinitament més que 10 cotxes. Clar, ostres, és curiosíssim això, Albert. Bé, de seguida tornem aquí, però ara el que fem és veure un altre perfil de xarxes totalment diferent, tant el de l'Albert com el del Nilton, i ens situem al món del futbol, més concretament el d'un futbolista que té tot un equip al darrere gestionant la seva comunicació. I una de les maneres que van trobar de connectar l'Andrés Iniesta, jugador ara del Vissel Kobe del Japó i ex del Barça, amb els seus seguidors, va ser aquesta. Van posar en contacte el jugador amb nens nascuts a l'època del conegut com a l'Iniestazo, en l'11è aniversari del gol a Stamford Bridge, que va donar el pas, si recordem-ho, del Barça a la final de la Champions. Veiem ara les imatges. Mira con quién estás. Hola, ¿cómo estás, Ignacio? Muy bien. ¿Te ha puesto tu madre el gol contra el Chelsea o no? Sí, eres muy crack. Gracias, hombre. El vídeo del gol que tú hiciste antes de que yo había nacido. Y todavía estuvimos ahí gritando ¡gol! Mi hermano mayor fue el primero que nos dijo, es que Josep Enrique es un iniestazo. Y, ¿por qué? Y nos diste una alegria a todos que fue descomunal. Somriure, Edgar, tu recordes, oi, això? Sí, ho recordo molt, em va enganxar treballant i ho recordo molt perquè l'altre dia parlàvem la disfonia i afonia, em vaig quedar afònic, a més treballant. De celebrar aquest gol, sí? De cantar-lo. I és la primera lliçó que vaig aprendre a la feina. Quan estàs treballant no pots comportar-te com un aficionat. Bé, doncs, ara ens explicarà un dels responsables com va sorgir aquesta idea i d'altres, de fet, des de les oficines que tenen a Cabrera de Mar. Allà hi tenim nosaltres també la Verònica Rama. Verònica, molt bona tarda. Bona tarda. Doncs si algú s'havia plantejat com va sorgir aquesta idea d'aquest vídeo que acabem de veure amb l'Iniesta coneixent aquests nens que havien nascut amb aquest Iniestazo i sobretot des d'on va sorgir aquesta idea, doncs va ser des d'aquesta oficina que veieu aquí. Aquí es va coure tota aquella idea i un dels responsables d'aquell vídeo que acabem de veure és el Raül Llimós, que ell és el cap de comunicació d'Esports en Live. Raül, gràcies per estar-hi amb nosaltres. Benvingut. Gràcies a vosaltres. Com va sorgir aquesta iniciativa? Doncs l'empresa, el Departament de Comunicació i Contingut, vam pensar que havíem de fer alguna cosa per celebrar... Estàvem en plena pandèmia i vam pensar que havíem de fer alguna cosa diferent, especial, per celebrar l'11è aniversari, en aquest cas, d'un gol molt especial, un dels més especials de la història del Barça i, evidentment, un gol molt especial per l'Andrés Iniesta, no? I se'ns va ocórrer que l'Iniesta fes una connexió per Zoom, per videoconferència, que estava tan de moda durant la pandèmia, amb les famílies que havien tingut un fill producte de l'Iniestazo, no? que l'havien gestat després d'aquell gol a Stamford Bridge. No? Llavors vam fer la connexió, va ser una sorpresa pels nens i després vam fer el muntatge i ho vam distribuir a través de les xarxes socials de l'Andrés Iniesta i la veritat és que va triomfar molt, va córrer per tot el món i bueno, al final va ser una bona pensada.
Des d'aquí gestioneu el perfil de l'Andrés Iniesta i d'altres personalitats i jugadors del món del futbol. Podem entrar en el perfil, en aquest cas, d'Instagram de l'Andrés Iniesta? Perquè quants seguidors té? Anem a remenar. El tenim aquí obert. Ara mateix hem superat, de fet, fa 2 setmanes els 35 milions de followers a Instagram i ho vam celebrar. Mira, tenim per aquí, vam fer aquest post amb aquesta creativitat que van fer els companys de disseny. I l'últim post que heu publicat des d'aquí de l'Andrés? És d'avui. Avui el Vissel Kobe... Clar, ara són 7 hores més al Japó, estan dormint, però aquest matí, hora nostra, han jugat un partit de la Lliga japonesa, de la J-League, han perdut a casa 1-3 contra el Kashima, i l'Andrés ha penjat un post fa potser a les 4 de la tarda, hora d'aquí. L'Andrés, però que ho ha estat vosaltres. Sí, t'explico com funcionem. Sí. De fet, ell ens envia, a través del club aconseguim les fotografies del partit i ell ens envia el text que vol, el missatge que vol enviar a l'afició. És a dir, el que llegim és el que ell vol explicar i us ho transmetre a vosaltres. Això sí que és seu. Sí, per descomptat, sí. El copy, com es diu en l'argot, el text és seu i en aquest cas és un missatge com d'agraïment a l'afició i una mica el missatge postpartit, no? El traduïm al japonès amb l'oficina que tenim al Japó, des d'Esports en Live, i el pengem amb les fotografies que ella ens diu que vol publicar. I, per exemple, aquesta altra fotografia d'aquí que hem vist abans, que és com un selfie, això s'ho ha fet ell, llavors això ho penja ell directament, passa per vosaltres, com funciona una publicació com aquesta? Nosaltres tenim un grup de WhatsApp que es diu Redes Sociales Andrés Iniesta, i és l'Andrés, i soc jo en aquest cas, i el seu representant, el Joel Borràs. Hi ha un membre de l'oficina de Mèxic, que també tenim oficina a Mèxic, i un membre de l'oficina del Japó. Llavors controlem totes les franges horàries. Diguéssim que el nom és bastant formal, no?, el nom del grup. M'esperava una cosa una mica més. De fet, es diu RRSSAI8. Mare de Déu, o sigui, superformal, Sí, perquè tenim molts grups i perquè quedi clar què fem en aquest grup. Sí, què fem en aquest grup, no? I és on ho debateu, no? Exacte, allà l'Andrés un dia va veure entrenar el seu fill a Iniesta Methodology, que tenim unes escoles allà al Japó, i ens envia la foto i ens envia pengeu aquesta foto amb aquest text, i nosaltres, diguem-ne, executem una mica la seva petició. Clar, és a dir, tot el que estem veient de l'Andrés Iniesta es cou aquí. Aquí ho feu. Encara que sigui un selfie que ell s'ha fet, passa per aquí, us l'envia, vosaltres el pengeu des d'aquest ordinador, per exemple. No? Sí, nosaltres funcionem d'aquesta manera, és a dir, pensem que així podem xequejar millor el que pengem, tant els textos com les fotografies. És la manera de treballar que tenim, la que li agrada a l'Andrés, i és la més segura i la més efectiva, perquè ell penja posts personals, familiars, però també hi ha cert contingut publicitari, llavors tot requereix... Però si va a sopar amb la seva dona, amb els seus fills, això us ho envia a vosaltres. Escolta, que m'he anat amb la meva dona, vull penjar aquesta foto o vull penjar això dels meus fills. Us ho passa a vosaltres. Sí, nosaltres treballem d'aquesta manera. Ella ens ho passa i nosaltres ho pensem. I ell com és? Com és treballar amb ell? Doncs ell és treballar amb ell és com... Jo sempre dic que ell és un jugador 360, que el camp ho té tot controlat i que té aquest toc màgic, no?, que fa que hagi estat un dels millors jugadors de la història, i treballar amb ell és semblant, perquè ell ho té també tot controlat. A ell li agrada tenir el que són els seus negocis, la seva imatge, el seu equip de treball, està molt a sobre, pregunta... Tot supercontrolat. Sí, s'interessa, és una persona molt ordenada. Escolta'm una cosa, i en aquest grup de WhatsApp que teniu, ara està dormint, perquè al Japó és de nit, però demà li podries fer un WhatsApp, dir-li que has estat en línia amb nosaltres, que si vol fer una connexió amb Skype amb nosaltres i que ens expliqui què tal li va per allà, què et sembla? Li direm. Sí, no? I tant. De fet, totes les peticions que rebem sempre li transmetem i al final ell és qui decideix. Ell executa, és la seva vida, és la seva imatge i ell al final decideix i nosaltres l'ajudem, l'assessorem, ens consulta, però ell al final té l'última paraula. A veure si ho aconseguim, a veure si aconseguim aquest repte, a veure si a través d'aquest grup de WhatsApp aconseguim tenir algun dia l'Andrés Iniesta en el programa. Gràcies. Sí, però et diré una cosa, Verònica. Moltíssimes... Tenim un altre grup de WhatsApp per gestionar les entrevistes. Ah. Perquè és una persona molt... Doncs ara ho escriurem en els dos grups de WhatsApp, sí. Molt bé. Gràcies. A vosaltres. Això ho farem. Moltíssimes gràcies, Raül, i moltíssimes gràcies també, Verònica. Bé, abans parlàvem amb l'Albert Vico, el community manager d'OT,
que les xarxes socials són una extensió del programa de televisió. També en el cas del Nilton Navarro, Community Manager, en aquest cas d'Infojobs, les xarxes socials esdevenen una extensió del portal d'ofertes. Claro. De hecho, las redes sociales, nosotros lo que hacemos es, además de generar ese contenido de valor, destacar las mejores ofertas y sobre todo acompañamos a las personas a buscar la mejor oportunidad laboral o a reinventarse o al profesional de recursos humanos a encontrar ese talento que necesita y hacemos ese connection y a través de las redes sociales es una gran herramienta que nosotros las utilizamos todos los días. I ara que acabo de saber que l'Edgar Fornós és fan d'OT, Albert, explica'ns una miqueta aquesta interioritat que els concursants no tenen un mòbil sense connexió a internet, vosaltres ho veieu tot, en fi, tot això. Sí, el sistema, i tal com està plantejat el programa Operació Triunfo, ve a ser com un centre del rendiment. Llavors, el que es procura és que els participants estiguin aïllats del món per tal que l'experiència l'aprofitin al màxim, de manera que quan tenen una classe de llenguatge musical l'aprofitin, que quan tenen classes amb qualsevol dels profes l'aprofitin molt. De manera que estan aïllats. Però és cert que pensem que el 2017 ja no tenia sentit fer un programa dedicat o que va dirigit a la gent jove sense que hi haguessin xarxes socials i els telèfons mòbils. Llavors vam dissenyar una estratègia que era que ells podien generar aquest contingut però no tenien accés a pujar-lo, a penjar-lo directament. Com funcionava? És molt senzill. Ells feien el seu contingut, feien les seves fotos, els seus stories d'Instagram, que era l'única xarxa social que tenien, i la llançaven a un FTP que rebíem l'equip digital, i érem l'equip digital qui publicava aquest contingut. És a dir, Amaya i Tana deia, jo vull pujar aquesta foto amb aquest text. Nosaltres, l'única cosa que fèiem, l'única llicència que ens permetíem, era corregir-los l'ortografia, que teníem feina. Però per la resta, ells eren els que decidien. És cert que nosaltres els dèiem, penseu que tot el que vosaltres genereu amb el mòbil, tot es publiqui o no, nosaltres ho veurem. Per tant, i els dèiem, potser un cop cada 15 dies, no us feu fotos compromeses que no voleu que veiem. No ens van fer mai ens van fer cas. Però no es van publicar aquelles fotos, eh? Només es publicava el que ells deien que s'havia de publicar. Ostres, el que tu saps també val molts diners, eh? Sí, a vegades valem més pel que callem que pel que expliquem. Totalment, en aquest cas. Nilton, què ha de tenir un bon community manager? Bueno, para mí las habilidades claves serían la empatía, la escucha activa, comunicación eficaz, actitud positiva, por supuesto, y en este mundo tan digital, pasión. La pasión también y ayudar a las personas y conectar y tratar a las personas como personas. Tal cual. Un gran resum. Ets així, tu? Sí. I tu, Albert? Ho és. Jo conec el Nilton, ho és, i crec que jo també, per això ens entenem molt bé. Jo et conec a tu i crec que també ho ets, eh? Bé, moltíssimes gràcies a tots dos per haver vingut avui al programa. Nosaltres ens acomiadem ara. Serà fins demà a 3:45 de la tarda. Però això sí, ja ho sabeu, continuem en línia a les nostres xarxes socials, justament en línia. Comenteu el programa si us ve de gust amb l'etiqueta en línia TVE. Seguiu-nos a Twitter i a Instagram. Us recupereu el programa en qualsevol moment al web de Ràdio Televisió Espanyola. Com dèiem, ens retrobem demà a la 2 i en línia. Que vagi bé, adéu-siau.